Vaig dur jo, d'ací d'aldea, amigues meues, de l'Alfàs, de tots els puestos, amigues meues. Hasta crec que vam pensar si jo feia algo trete de blanc. Jo què sé, jo me'ls duia a casa, com jo tenia lloc, me'ls duia a casa. Es donava a menjar, es comprava robeta i esperava que trobaren un puestet.